supiera que maneja su suerte un prodigio, su mente y su forma de andar. Ay, Paquita, señora niña bonita, pasión de sol quemando, es mucho más fácil llegar. Y dicen, ay, Paquita, consígame usted una visita, todos te quieren, todos te buscan, Paquita. Bon dia i benvinguts una setmana més al meu blog. Com estem? Com esteu? Jo estic molt bé. Us explico ràpid, el que tenim per avui és dilluns. Dilluns tenim que fer moltes coses, però la primera de totes tinc una reunió ara amb una professional del CREDB que he de fer una entrevista, que necessito per fer un treball de la universitat i ara em queda també aquí 15 minuts. M'he vestit. He fet veure que em vestia, perquè per sota vaig en pijama, però bueno. I tenim una entrevista ara amb aquesta dona amb la que li hem de preguntar unes preguntes que tinc en Word, amb el grup, és en grup el treball. Hem de fer unes preguntes i després haurem de transcriure-les, però bueno, per transcriure-les ja ens ajudarà la IA o qui sigui, però bueno. Tinc l'entrevista ara, aquesta tarda, no sé el que faré la veritat. M'agradaria sortir a passejar, perquè ahir no vaig sortir, vaig dir una mentida, vaig dir sortir i no vaig sortir, us ho vaig explicar. M'agradaria fer alguna cosa, m'agradaria sortir a passejar per la meva ciutat, ni que fos, però bueno, ara veurem. Així que nada, em posaré ja a preparar l'entrevista, que bueno, ho puc ensenyar una miqueta, tipus, tinc això una mica desordenat, és que estic constipat, llavors estic tot el dia així, tinc l'ordinador preparat ja, el llit l'he intentat fer una miqueta, no sé com sortirà, i s'ha de veure una pantalla. Crec que utilitzaré l'OBS per gravar la pantalla, perquè és que ningú se li està ocupint una idea molt bona, i jo crec que l'OBS sembla que si li fico capturar la pantalla específica i a l'àudio jo crec que pot capturar-ho, no sé si hi ha algun inconvenient, ho vaig a provar. Així que ens veiem ara. Bueno, l'entrevista amb la senyora aquesta ha estat bastant guai, hem après moltes coses, la veritat que jo no sabia que el CREDB feia totes les coses que feia. I ara ja això ja ho he de passar, ho he de pujar i després d'aquí s'ha de fer una transcripció, s'ha d'analitzar, però bueno, quan estava fent entrevistes, mentre jo m'encarregava com de preguntar-li les coses i mentre tenia una altra companya que estava fent la transcripció una miqueta així per sobre, però per si de cas jo tinc gravat tota l'entrevista per si de cas. Ara, què faré? Doncs ara em posaré l'ordinador un ratet a editar, he d'acabar d'editar el blog que es penja avui de la setmana passada, que he de gravar moltes coses tancades, bueno, he de gravar unes veus i editar, i després sortiré a passejar perquè fa bon temps, la veritat, i ja em carda que ara mateix ja està fent això, però bueno, m'hi haig de posar ja, em posaré musiqueta i ho intentaré fer el més ràpid possible. Ens veiem ara, gente. Vale, he sortit a passejar com he dit abans, per fi he acabat d'editar el que havia d'editar. S'està processant el vídeo, però no sé per què està tardant tant, no ho entenc. Bueno, jo a més que soc nou pujant vídeos, llavors potser és algo molt normal. En fi, abans he estat a una botiga d'aquestes de mobles que heu vist. Lo guai que és passejar-se per aquestes botigues i imaginar-te com decoraries el teu pis, en plan... És que jo penso, dic, pues jo posaria això, ai, pues això estaria bé, no sé, és que em passo les hores així, soc molt tonto amb aquestes coses. Però bueno, ara ja d'aquí poc aniré cap a casa perquè ja està fent de nit i comença a fer fred i m'he agafat una caçadora, tipus no m'he agafat res per abrigar-me i no vull agafar fred tampoc. Ara quan arribi a casa, pues crec que no faré res, descansaré, jugaré i m'he d'organitzar la setmana perquè la meva professora de l'autoscola ja m'ha enviat les hores de l'autoscola d'aquesta setmana i, spoiler, tenim classe tots els dies, o sigui, tota la setmana, no, tot el dia. O sigui, tenim dimarts, dimecres i dijous, perquè clar, divendres ja és festa i tot això, però molt heavy. És una setmana intensa, sobre de 2 hores les classes. Literalment em moriré, però bueno, ara ja anirem cap a casa i a fer altra cosa. Hola! Doncs al final he arribat a casa i he sopat i després m'he ficat a jugar un rato al Pokémon perquè, bueno, continuo jugant al Pokémon amb la meva parella. Però ens hem començat la segona generació, és que ens estem fent com que ens estem passant cada generació però en format loqueca, perquè qui no ho entén, bàsicament és com jugues amb unes normes especials del joc que no són oficials, però ho fan més complicat. En fi, bueno, també a part d'això he aprofitat per, bueno, acabar d'editar, de pujar el vídeo, perquè el vídeo no es pujava, no sé per què, ha tardat molt a processar, avui l'altre dia em va tardar res, el que va tardar en carregar, i avui el vídeo m'ha tardat 3 hores potser en processar-se, llavors ja he preferit no penjar-lo avui dilluns i deixar-ho per demà dimarts, perquè dic que si el penjo a les 11 de la nit no el veurà ningú i prefereixo penjar-lo demà a les 2:30 per dir-te alguna cosa, que és quan ho he programat i que ja de pas poso el TikTok com publicitant-ho
i queda tot ja més enllaçat, que no pas fer-ho ara i que surti malament i ja està. Però bueno, també vaig oblidar-me de ficar com una intro al principi del vídeo. La veritat que em sap greu perquè m'agrada fer les intros resum, però és que vaig dir, mira, ja he bloqueat ara de processar el vídeo, no penso tornar-ho a fer ni de conya. Aquest vlog intentaré no oblidar-me. Però bueno, per demà tinc autoescola, nois, a les 6 de la tarda tinc autoescola. I ja sé els horaris, tenim autoescola dimarts, dimecres i dijous, a tope. Autoescola, i això classes llargues, com de 2 hores o d'1 hora i mitja, no me'n recordo. Així que tocarà posar-se les piles, demà pel matí m'he de llevar, també pel matí, perquè he de mirar una cosa d'una assignatura. És que a part tinc la universitat, però és com que me n'estic oblidant de la universitat. Aquesta Setmana Santa no sé com anirà, la veritat. Potser vaig a veure un amic, no ho sé encara, perquè és que no sé si tindré temps, perquè clar, el divendres jo no sé si ell ja podrà, perquè jo potser no puc, perquè el divendres ja potser faig celebració amb la meva família, però és que tinc tota la setmana de classes d'autoescola, o sigui, és una merda. Volia anar-me'n a Madrid, per exemple, però volia anar-me'n a Madrid avui i demà, però vaig dir no, perquè és que si no, no sé quan practicaré, tinc la setmana que ve, doncs he de prioritzar, o sigui, tot una miqueta bastant caòtic. Però bueno, almenys estic com bastant calmat i bastant relaxat dintre del que cap. Però bueno, ja ens despedim, ens veiem demà amb, no sé, noves aventures. Així que bueno, fins demà. Bon dia! Avui en aquest vlog no només estic jo, comptem amb la presència d'un amic extra, aquest d'aquí que m'ha sortit, però no passa res, no passa res. Què tal, com estem? S'acaba de publicar el vlog enrederit de la setmana passada, ja està tot bé, ja me'n desentenc d'aquest vlog. I què farem ara? Doncs, bueno, m'he dutxat abans de gravar res, perquè dic, vaig a dutxar-me, m'he llevat fa un rato, però no he gravat res. I ara el que faré serà, primer de tot, la meva profe de l'autoescola m'ha dit que tinc pràctiques de conduir dimarts, dimecres i dijous, o sigui, avui en tinc una en teoria. Més, plus, he de mirar-me un treball que tinc allà ja posat a la pantalla, perquè si no me'l poso no ho faré, llavors m'ho miraré, m'ho llegiré i veure què puc fer. Tinc molts treballs, però he començat per un, o sigui, prou ja. També hauria de pujar al OneDrive els vídeos que vaig gravar ahir per un altre treball d'una altra assignatura, és que aquí estem de treballs a tope. I després he de començar a escriure o a plantejar una sèrie que faré per YouTube, que es promocionarà a TikTok, que és per un projecte que ja veureu, una altra cosa, que no sé si ho faré o no, però hauria de començar a plantejar-ho, perquè tinc un temps límit per decidir si faré això o no. Així que tinc molta feina a fer, així que avui, dimarts, serà un dia d'escriptori, jo crec, perquè jugaré, però no sé si jugaré ara, no sé quan jugaré, però bueno. No sé si sortiré a passejar o alguna cosa, no sé si hi ha algú per la meva ciutat, realment. Podria dir-li a la meva amiga, no sé què faré. Si no tinc temps, doncs no tinc temps, però bueno, ens anem veient ara, no? Anem a veure fer una mica de feina, anem a treballar, anem a laborar. De fet, avui és dimarts, no? Fa una setmana que em van donar el SIC web, uau. Ho podeu veure en el blog anterior, però bueno, me'n vaig a fer coses. Apa, ens veiem. Vale, ja ha passat com molta estona l'última que he gravat i he estat fent cosetes, la veritat. Bueno, també he fet una gran migdiada, no ho negaré, però m'he fet el que havia de fer de feina, he estat com acabant de passar una cosa que havia de passar, m'he mirat uns documents per un treball, bueno, tampoc he fet molt, però he començat a avançar, perquè si no anem super mal de temps. I també m'he ficat a redactar, a escriure una miqueta el nou contingut que us havia dit que volia portar pel canal de YouTube i bueno, també per TikTok en veritat, però el mateix. Què passa? Que ho estic mirant ara, o sigui, està bastant guai tot això, però això sortirà, si surt, d'aquí a molt temps. Però bueno, potser entremig surten altres coses. Però bueno, jo la veritat és que, sin más, vull dir, ja tampoc tinc pressa, o sigui, jo simplement ho aniré fent amb temps i ja està. I pel mig doncs hi haurà vlogs, com sempre, tot això, però bueno. Ara, per cert, m'està sortint una altra ara aquí, m'estic donant compte ara, soc jo aquesta setmana, soc literalment la persona més buscada pels snipers del país. O sigui, ara mateix m'estan apuntant per tots els angles possibles, no passa res, zero complex, la veritat. Així que res, simplement continuaré fent feina, continuaré mirant coses, i que fa molt mal dia. Volia sortir a passejar, com us ho he dit abans, és que feia molt mal dia, pitjor que ahir jo crec, i ahir vaig sortir i mira, passo, perquè és que a fora està fatal el temps, núvol, i per això millor quedar-se a casa. A veure si demà fa millor dia. Per cert, m'han cancel·lat de la classe de conduir, que havia que anava a conduir, me l'han cancel·lat també, tot fatal. Jo que em pensava que avui aniria amb cotxe,
Però no, demà. Demà tinc 2 classes. Tinc una classe pel matí i una per la tarda. Bueno, ja s'ha fet de nit i aniré a dormir ja, però abans em faré una partideta al Mario Kart. Sí, que són així curtes. I ja m'aniré a dormir, estic bastant cansat. He aprofitat per jugar aquesta estona. I, bueno, bastant guai, la veritat. He estat avançant el projecte que us he dit que volia fer. I, bueno, demà, pràctica de conduir. He de mirar les hores, que no les mirades, no se'm pot oblidar. Buah, això significa demà poder matinar. Ja comencem a matinar. Ai, demà hauré de fer una pràctica de conduir, dinar i després fer una altra pràctica de conduir, em sembla. No sé, demà també hauria de fer més coses de la universitat, perquè és que se'm tirarà el treball a sobre i no vull. Jo veig gent de classe més preocupada que jo, però bueno, què hi farem? És natural amb mi. I res, que ens veiem demà. Bon dia, estem a dimecres i és que m'està passant que se m'està passant aquesta setmana i no m'estic donant compte. Potser d'estar de vacances, com que no faig moltes coses, no me'n dono compte que ja som a dimecres, però a vegades tinc la confusió de pensar, i si estem a dimarts? No, no estem a dimecres. Bueno, no passa res. Jo ara vaig cap a l'autoescola, que tinc una hora, vaig una miqueta tard, però no passa res. Ja tinc una hora, després vaig a casa de la meva àvia a dinar i després tinc una altra hora d'autoescola. Avui és un dia bastant intens, la veritat. Per la tarda m'agradaria passejar, però si no, mira el gos com borda. Exacte. Pues això, m'agradaria passejar, però si no passejo, jo crec que em quedaré fent coses a la universitat. Bueno, ja veurem. Ens veiem ara. De moment la cosa estarà mitjanament bé. Jo crec que... Bueno, algun error, no? Però com sempre, tenim una setmana encara per l'examen, així que no passa res. No passa res, en sortirem. Ja hem arribat de l'autoescola, he fet la segona pràctica, o sigui, entre mig dels 2 clips, he dinat, me faig el suc de taronja i us explico una miqueta cosetes de la tarda. Bueno, ara que tenim tota la vitamina C necessària, perquè a mi no m'agraden els cafès, llavors he de fer una altra cosa per prendre'm alguna cosa, no sigui cafè. Us vinc a explicar què tal a la tarda. Estic cagat, perquè tinc examen literalment en una setmana, el dimecres que ve és el meu examen, i ha estat el primer dia que he fet com format examen, diguem-ne, que la professora m'ha dit només controles tu el cotxe, i jope, jo em pensava que anava molt bé, perquè jo almenys quan conduïa i quan conduïa amb la meva professora em sentia molt còmode, molt segur, dic, ostres, jo em veig super segur, no sé què, però ha sigut deixar-me i no ho he fet malament, però, ostres, m'he ficat nerviós, saps? S'ha notat com que estàs tu davant de la carretera i... Mare meva, demà tinc un altre cop a autoescola i hem de millorar moltes coses perquè ha picat diverses vegades. L'indicador que hi ha al cotxe que avisa que hi ha algú que està utilitzant també els pedals i la meva professora m'ha apuntat diverses coses que s'han de corregir, però bueno, encara queda una setmana, encara em queden com 4 hores, 3 hores i mitja em queden de pràctiques més, em sembla així, 3 hores i mitja, crec. Ahir vaig fer-ne una i avui he fet una... Ah, no, sí, em queden 3 hores de classes i 3 pràctiques. Jo crec que podem fer-ho. Jo em vull treure el carnet, o sigui, necessito tenir el carnet perquè vull el carnet de cotxe, vull tenir cotxe, necessito per coses que vull fer en un futur un mitjà amb el que transportar-me. Així que... Sí, són com detalls, no? Jo fallo amb detalls, no fallo amb coses super tontes, però és que la DGT et posa falta per qualsevol cosa. Respires? Deficient. O sigui, et mous una miqueta més de lo normal? Deficient. Estornudes? Falta greu. Vull dir, és que no pot ser així, no aprova ningú, és que és un negoci. Tu, lo de la DGT és un negoci. Lo de l'autoescola, un altre negoci. O sigui, per favor, jo només demano que aquest dimecres em vagi bé
i jo què sé, en plan, deixar ja enrere aquesta etapa. És que porto un any traient el carnet de conduir. Entre que vaig començar la teòrica fins ara, ha passat quasi un any, que em vaig apuntar perquè m'ho va dir una persona. Me'n vaig a fer feina de la universitat, que tinc molts treballs en grup, com he dit sempre, i els estic evitant tots, però passa res, els farem ara un ratet, i després potser surto a passejar un ratet i us explico alguna més així interessant. Avui fa bon dia, a diferència d'altres dies, però no sé si d'aquí més tard continuarà fent bon dia, no ho sé. Em vaig a posar... No sé si d'aquí un rato continuarà fent bon temps, però bueno, em poso a treballar ja. Bueno, no em podeu dir que aquell lloc no és increïble. O sigui, és el meu lloc preferit sempre que venir quan vull estar tranquil i desconnectar. O sigui, és un mirador que ningú coneix i està de puta mare. O sigui, es veu tota la ciutat, passa l'aire i està bé. O sigui, tens com les vistes, amb, tipus, literalment, les vistes en perspectiva de tot i està superguai. I quan vinc aquí m'agrada pues, emportar-me alguna cosa a fer i estar un ratet desconnectant. Avui m'hem portat, per exemple, la Switch i em faré els Mario Karts. Mira, dic, em veus fer els Mario Karts aquí a la natura, no? Mentre estic a la meva bola. I ara que ja comença a fer bon temps, pues, començaré a venir més al meu... Com és el meu secret spot, però en veritat, bueno, un cop el coneixes tampoc és tan secret. Però la perspectiva d'aquest mirador et permet que des de baix no se't vegi, o sigui, no, perdó, sí, que des de baix no se't vegi, però tu sí que puguis veure el de baix, saps? A veure, si t'allunyes molt sí que se'n veu, però és com, queda amagadet, queda molt bé, està genial, la veritat. Està genial per venir tu solet, amb els amics, amb la parella, està amb la parella a prendre alguna cosa i a fer un pícnic, no m'interpreteu. Però superguai, la veritat, està superguai. Està ple de plantes, però perquè aquí no, això no ho cuiden, però estic com en una base, és com en una base que està superguai. Que fuerte, crec que acabo de presenciar una escena que potser no hauria de presenciar, em serà super random. És que això està comunicat en el cul del món, no? I de cop apareixen com un grup de... És que estan per allà baix, vull dir, encara m'escoltaran. Apareixen com un grup de 5 o 6 nois i noies, en plan, que aquesta gent no farà més a tercer de l'ESO. Vull dir que aquests no tenen més de 14 o 15 anys. Que fuerte. Que fuerte, apareix de cop, és que semblava, apareix una tia corrents, bueno, una noia, és que aquella no tenia més de 15 anys, apareix una noia corrents, com que la mare que arriba tard, perquè la mare l'ha dit, no sé, llavors dos nens pel darrere, i un comença a trucar a una altra tia que pues, estaria per allà al darrere, i tot això passant-me per aquí al darrere, en plan, jo pensant, què està passant aquí, no? Un dels dos nens, que et dic jo que aquesta gent no passa de tercer de l'ESO, vull dir, que no passa de tercer de l'ESO. Com a molt, quart, però ni de broma. Un dels nens que portava un preservatiu a la mà obert. Què? O sigui, què? M'he quedat flipant, dic, espera't un moment, o sigui... Que a més anava jugant amb el preservatiu, i que asco, no? Perquè allò està com oliós, vull dir, que asco, no sé. Llavors, del darrere d'aquests nens surten una parella d'un tio i una tia i jo aquí he començat a lligar caps i dic, no pot ser. Estaven tenint com, no pot ser, m'he quedat flipant, dic, els acabo de pillar aquí tots aquests amb el marro. O sigui, literalment, que fort, escolta una cosa. Que la nena s'ha hagut d'anar perquè la mare l'estava buscant o alguna així, no sé què ha passat exactament, però clar... Clar, deu ser com la primera vegada que aquests nens van a l'ESO encara, vull dir que s'acaben de liar o alguna cosa i els estarà buscant la mare o alguna cosa així, que fuerte. Si és que t'he dit jo que aquí només van friquis i jo, o sigui, que fort. El meu spot és molt xulo, us prometo que és molt guai, o sigui, això no passa aquí, vull dir, no és un lloc per fer cruising, això, 100%. Que fort. Estic flipant, o sigui, m'estava intentant no riure. I llavors ha sortit la parella, o sigui, la parella del noi i la noia han sortit llavors pel darrere meu, i dic, aquests dos venen de liar-se. O sigui, és que he vist aquelles cares, i dic, aquests dos venen de liar-se, no pot ser, o sigui, estic flipant.
no m'ho esperava. Jo venia aquí amb la meva Switch, que la tinc aquí, venia amb la meva Switch a fer coses de petit. Estan allà, estan allà, que fort, que fort. Estan amb patinet ara. Uau, és que aquestes generacions, escolta una cosa, que jo aquesta edat estava jugant a Pokémon i ara vaig a jugar a Mario Kart, vull dir, què estan fent malament? No ho sé. Que fort, estic flipant. Vale, vaig a sortir d'aquí perquè m'he donat compte que m'estan com flanquejant perfectament 30 mosquits o 30 bitxos petits que he dit no seré el vostre sopar, no seré el vostre petit sopar d'avui. Me'n vaig a un altre lloc que tinc molts spots per estar-me tranquil, però hi he estat un rato allà dalt i la veritat és que m'encanta, he estat un ratet allà dalt, m'agrada venir de tant en quant, observar les vistes, estar-me amb silenci, escoltant només el soroll dels ocells, i a sobre avui venia amb xisme, a l'entrada de teatre, que fort. Bueno, vaig a un altre lloc que ara us l'ensenyaré. Vale, ja estic a l'altre lloc on acostumo a estar tranquil·let. Estaré poca estona perquè se m'està a punt d'acabar la bateria del telèfon i se m'apagarà ja. Crec que acabo de veure... Oh! Són els d'abans, no m'ho puc creure. Bueno, ara us explico, és que se m'està a punt d'acabar la bateria del telèfon. Són els d'abans, no m'ho puc creure, és que és increïble. La que està donant el passeig d'avui. Què ens veiem ara? Vale, em falsa alarma, no eren ells. O sigui, m'havia com... De cop dic, ostres, no m'ho puc creure, com m'estan seguint o jo els estic seguint ells sense voler. No eren ells. Bueno, me'n vaig a estar un ratet tranquil·let aquí a la gespa i me'n torno cap a casa ja. Què tal? Bueno, ja és de nit, ja aniré a dormir, estic ja cansat, molt cansat, la veritat. Quan he tornat a casa m'he dedicat a, fer coses que estic mirant de YouTube, bàsicament. I ara ja m'aniré a dormir perquè ja és supertard, demà m'he de llevar perquè tinc autoescola a 2:15, així que tinc temps per dormir, però tampoc em puc entretendre molt. I si ara no descanso, demà aniré malament a la classe i demà m'he de concentrar perquè ja els vaig dir que és important, que tinc l'examen d'aquí a una setmana. Però bueno, mare meva, ja us explicaré el que estava fent ara, en el seu moment, si em surt el projecte o no, però clar, és un projecte que estic preparant per YouTube i per TikTok, que, bueno, si m'ho aproven, serà una pedazo de feina molt forta, però que jo crec que sortirà superguai i ja estic fent com una miqueta l'esborrany de l'episodi pilot. Però bueno, de moment no puc dir gaire cosa més perquè avui com teniu així com una miqueta amb sorpresa, no? Però bueno, ara ja he dit que m'he de dormir perquè dic que estic cansadíssim. Així que bueno, ens veiem demà. Sí. Així que bueno, ens veiem demà. Gent, us estimo molt i... Bueno, aquí sóc jo ballant pel matí amb una cançó que no puc posar perquè si no YouTube em dirà que què faig amb la meva vida, però us podeu imaginar que és una cançó que m'està donant molta energia, com diré ara mateix. Oh, no tinc ganes de fer res! Com estem, gent? Jo vinc de fer 1 hora i mitja de pràctica de conduir i... més o menys, O sigui, falten algunes coses que no acabem de solidificar. Em confio molt jo amb les mides de les distàncies. Això és el que crec el pitjor de tot. A part de que a vegades em lio una miqueta a l'hora de girar el volant a l'hora d'aparcar, però bueno, ho estem intentant, gent. No es pot fer tot en aquesta vida. Bueno, ara ja anem cap a casa i pues no sé què fer, la veritat, dinar. Vale, ja sóc a casa, portem unes horetes, hem dinat i estava fent ara uns deures de matemàtiques que tenim pel diumenge i jo em pensava que no ho sabria fer, és en grup, vale? Però amb el meu grup hem de quedar un altre dia, suposo que serà aquest cap de setmana, per fer la feina. Però els he dit, mira, avui tinc una estona lliure, que no estaré fent res, i em ve de gust fer alguna de mates, a veure si així podem avançar, perquè ells em van fer un favor la setmana passada, o fa 2 setmanes, em sembla que va ser, fa 2 setmanes, que em van fer la feina per mi. I he pensat, mira, ara que tinc un rato lliure, vaig intentar tornar-los el favor, no? I intento jo començar perquè així quan ens truquem sigui més fàcil. I ens han ficat 2 participacions, la 14 i la 15. Doncs la 14 me l'acabo de fer jo sol, xaval. O sigui, estic superorgullós. És una tonteria, vale? Però jo em pensava que al portar 2 setmanes sense fer res de mates i portar 2 setmanes en les que no havia estat a classe, bueno, sí que havia estat a classe, vale? Però
els deures que teníem, és que la profe porta 2 setmanes sense vindre a classe, llavors ens posa els deures online. I els deures que ens han posat, els últims, jo no els vaig fer perquè me'ls van fer. Llavors dic, buah, és que no en tindré ni idea, ni és superenredarit, hauré de pillar els meus companys. M'he llegit el que van fer, m'he informat una miqueta i m'ha sortit la primera participació. Estic superorgullós. I això que jo pensava que no ho sabria fer, m'ha sortit sol. Vull dir, sol, ho he hagut de pensar, però em sento com superllest. Vull dir, em sento com la persona més llesta del món. És com Albert Einstein, qui ets? Vull dir, hola. I estic supercontent, la veritat, perquè així el dia que ens reunim amb el grup tenim menys feina a fer i només tenim una participació. Que és la llarga? És la llarga, però almenys tenim més feina a fer. I a més, crec que els hi torno una miqueta el favor que em van fer ells a mi de fer-me la feina, o sigui, estic supercontent, la veritat. Ara la veritat és que no sé què faré, fa molt bon dia, però crec que em quedaré per aquí a casa avui, no crec que surti. Pues he vingut a la platja, a la beach, i estic amb el meu amic Edu. I ara hem comprat un croissant que té el premi de ser el croissant més bo, és? El millor de Barcelona. El millor croissant de Barcelona, que no estem a Barcelona ni a la província. Pues que el anem a provar. Doncs aquest és el croissant, la veritat és que té una molt bona pinta, la veritat, o sigui... Ara el provarem, ara farem review. Review, en directe, Edu. No, aquests són molt espavilats, no es fan mal. Review, fins que s'ho fan. en directe, però llavors ja tenen més compte. Review en directe del croissant més bo de la província de Barcelona i de Tarragona, perquè estem i de tota Catalunya en general. Sí. Ara és quan dic la típica fricada de doncs la meva àvia els fa millor. Vinga. Opinions. Ara és com diu, no, croissant una merda. Doncs està molt bo, No, està molt bo. Tenen qualitat, tenen Clar, diversos si premis. un expert en reposteria ho ha dit, jo ho hauria dit també. Està molt bo el croissant. Es nota la xocolata, que està com... cremosa seria potser la paraula, textura, no? Una textura ideal, la típica textura que és com... Sí, jo m'entenc. I... Tu sí, però la resta no. Sí, que és com... que ha estat com... Ai, com es diu? Remenant, no? Però no és líquid, sinó que té com... és espessa, és densa, que això és... Viscositat, sí. Sí, no? I llavors l'avellana també es nota, està molt bona, i el sucre... No. Molt bo, Molt bo. Recomanem. Com es diu el lloc? Sal i sucre. Sal i sucre, Torredembarra, molt bo. Molt bo. Pues ara ja s'ha fet més tard, perquè hem dinat i tot això, i s'ha ficat una mica núvol, però no passa res. Està molt xulo. Estem aquí, mira, aquestes olives d'aquí al costat, en plan, oh my god, estan superxules. A veure, que ja soc de camp, vull dir que està superbé, m'està portant per uns camps molt tranquils, m'encanta. Molt bucòlics, El que més m'agrada del camp és que és molt tranquil, vull dir, i a més, vull dir, pots escoltar els ocells, això a mi em tranquil·litza molt. Per això l'altre dia vaig anar al mirador aquest, que m'encanta, perquè s'escolta calma, ocells... Sí, el soroll del silenci és increïble. En pau en la natura. Sí. I ara doncs estarem per aquí un rato i després veurem una professor, Sí. un pas d'aquest de Setmana Santa, Sí. i De intentaré l'enterrament de gravar alguna cosa que segur que està superguai. I ara jo m'estic totalment guiant per tu, vull dir, ara mateix... Home, sí, conec el camp, fill meu, que Ara porto aquí mateix tu 18 anys. em desapareixes i ja està, s'ha acabat aquí la meva vida, vull dir. Fas autostop. O sigui, s'ha acabat aquí la meva vida, però per sort aquí hi ha com xalets, es diuen, no? Sí, Cases adossades d'aquestes, sí. unifamiliars. Així que potser podria demanar ajuda. No passa res. No et perdràs, no et No, perdràs. no ens perdrem. Així que, anem a fer un tomb per aquí i a disfrutar una miqueta de la tranquil·litat. Doncs estàvem passejant i hem arribat aquí
que no sé, si algú s'ha vist Código Lyoko, vale? Referència a Código Lyoko, sembla la casa del científic que estava al mig del bosc i literalment la classe era clavada, hi havia com una porta així, o sigui, està superguai. A veure, no sé si em puc apropar, però no sé si això estarà... Saps si està habitat o no, això? Crec que sí. Pues superguai, però també et dic una cosa, ha de fer com una mica de por això per les nits, vull dir. Jo crec que segur que sí, perquè, tipus, fan tallafocs i tal a l'estiu perquè no es cremin. Està super guai aquesta casa. Aquí és el típic lloc per desconnectar. Retirada espiritual. T'ho juro, encara que no es veurà la càmera, però allà tenen alarma, fica allà Securitas Direct, o sigui que això, això està habitat 100% o com a mínim vigilat. Això, que està al mig del no-res, o sigui, tu imagina't, aquesta casa, aquí, qui visqui, típics arbres així grans, frondosos, entrada, bastant guai, la veritat, per viure aquí desconnectat del món. Aquesta casa, en sèrio que em recorda molt, qui s'hagi vist la sèrie de Código Lyoko, em recorda molt a la casa, com es deia? La casa de l'ermita es deia, que allà és on estaven el pare de l'Aelita i l'Aelita, bueno, referència friki per qui hagi vist la sèrie, que era la meva sèrie preferida de petit, pues, no. Què dius, fa sobre de Doraemon? T'ho juro. I és que ja te l'ensenyaria molt friki la sèrie, i era la típica sèrie friki que m'encantava. Pues qui s'ha vist Código Lyoko, literal, a veure si... Intentaré deixar una foto referència, però clavades. O almenys la meva memòria de nen la té com així. Potser llavors busco una foto i dic no s'assemblen en res. Però per mi s'assemblen. O sigui, està superguai. Vale, doncs el meu amic Edu té una tradició de fa 1000 anys, bueno, des que era petit, que era que agafava una pedra d'aquí al terra i la llançava allà, no? M'has dit? Sí, el forat d'aquest arbre. Llavors, jo, com que sempre diuen allò de... No sé com es diu Allá donde fueres, haz lo que vieres. Exacte, no? Doncs, com que jo estic empatitzant i m'estic minititzant en aquest espai, no, tarragonès, doncs vaig intentar fer el bàsquet, avisa que sóc malíssim, o sigui, no sortirà bé. No te contactaran al Baxi Manresa, Oh! Off! Una highlight, això és un highlight, vamos. Vale, hem arribat aquí al davant, que hi ha com aquest cartell que fica Valle de Oro i m'ha com cridat molt l'atenció perquè m'ha recordat molt aquí una estètica com... Si fos una estètica com molt anàrquica, sí... Ai, anàrquica. Anacrònica. Anacrònica, en plan... Com si fos... com es diu el joc? Bueno, hi ha un joc que no me'n recordo com es diu, que és que té aquesta estètica literal. El Red Dead Redemption. No, el Battle... No, Battlefront no és el... Ostres, no me'n recordo el nom, és el... Bueno, no me'n recordo. El no sé què... Borderline. No, Borderline no, això és de l'Amador. Borderlands. És el Borderlands, em sembla que es diu el joc. Borderlands. Això sí que pinta més. El Borderlands. És que, literal, em recorda molt a l'estètica del Borderlands, crec que es diu. Aquí naixem el teu Borderline. Deixaré fotos, jo crec, que és com allà, com l'1, el 2 i el 3. Pues m'ha recordat molt i m'ha dit que això és com una entrada que s'anava a la mina abans. I bastant interessant, o sigui, com que... No sé, em sembla com molt desfasat i com que mola, no? No sé, està molt guai. Ara anirem cap allà, hi haurà un castell, a veure què tal. Vale, estem davant de la platja, no he anat a la platja des de fa un any, fa molt que no vaig a la platja, llavors, ara farem el primer... Bueno, no és realment el primer bany, no? Perquè no em banyaré, estic amb roba, però farem el primer petita tocada del mar del Marc, perdó. Bueno, ens apropem, vale? Em mullaré sincerament, però no passa res. Això faig pel content, no podríem dir? Llavors, èpic moment, nois. Estem a punt de tocar el mar, és que em menjaré l'onada. Ai, no! Ai, me catxop! Els d'allà darrere m'està mirant amb cara d'aquest xaval de gilipolles. Això és contingut, o sigui, espero que després d'això, qui no s'hagi subscrit després d'això, sincerament està perdent el temps, no sé què fa. Però bueno, l'aigua està freda, no? Home, no estarà calenta, vull dir. Però bueno,
Bona sensació, ara me'n vaig mulladet a casa, no? Me'n vaig amb els peus allà humits, però no passa res, ens ha agradat l'experiència, repetiríem inclús, però ara no. Molt bona platja, la veritat. Molt bona platja, ens agrada, ens està agradant molt l'experiència d'avui. Està gelatinós, Està gelatinós, això no és una funda. Vols dir que és una medusa? Ai, no sé què és. No sé què és. Després d'haver fet una miqueta de reportatge d'investigació, no? A la platja hem vingut a agafar provisions per berenar. Bones, què tal? Estem a dissabte ja, no he gravat res perquè avui no he fet literalment res interessant, llavors, pa què? I, bueno, sí, estic escrivint un guió d'un vídeo que faré, però és que res interessant. Ahir no vaig gravar res ja cap al final perquè quan es va acabar allò que us vaig ensenyar de que vam anar a veure la Setmana Santa ja vaig marxar a mi casa, estava supercansat, em feien mal els peus i vaig dir, bueno, doncs em vaig dormir directament. Però bueno, va estar superguai el dia d'ahir, m'ho vaig passar molt bé i avui crec que sí, aniré a veure les meves amigues. Ara per la nit hem quedat per prendre alguna cosa que fa més d'un mes, més d'un mes que no les veig. Les meves amigues d'aquí, de la meva ciutat, les veuré ja. I estic molt content, molt il·lusionat, no sé si us trobaré alguna cosa, però tinc moltes ganes de veure-les. Perquè, jope, és que amb la tonteria passen les setmanes i ho he estat comptant abans i dic, joder, fa molt que no les veig. Així que res, ara pues, estic per aquí acabant de mirar un vídeo, o sigui, no estic fent gaire cosa. Hauria de fer una mica d'ordre a l'habitació, hauria de posar una mica d'ordre perquè està bastant bruta, però és que quin pal, sincerament. Avui és el típic dissabte de no voler fer res, ja que hi vaig fer moltes coses, no? Hi vaig fer com un equip d'investigació, hi vaig fer aventures, avui és com més tranquil. Però estic molt il·lusionat perquè després veuré les meves amigues, així que a veure si m'acompanyeu. We're going out! Què vols que digui el teu vlog? Pues sí, és dissabte a la nit, però no grava recte. Estic gravant recte. Qui és més guapo? Òbviament jo, per això estan aquí veient aquest vlog. O sigui, ja porten 20 minuts de vlog. No, que la mama em diu tonta. Bueno, perquè potser és tonta. Va, queda Bueno, que sortim, que m'emporto aquesta desconeguda, li dono un favor de la seva vida, l'acosto al lloc on ha quedat amb les seves amigues i ja me'n vaig a prendre alguns meus amics. Així que nada. Doneu-li like. Això, i què més? I que subscriguin. I què més? Si els agrada més això, què han de fer? Doncs li poden compartir un amic, no? Sí, que et segueixin a TikTok. Ah, com dic a TikTok? Marqui para los amigos. No, para los amigos no, eso es castellano, por Dios. Marqui para els amics. Pals. Pals, Hi ha una amics. contracció, no? De Pals. per Vale, més va, alts. perfecte. Bueno, vinga, da. Ja. Un hacker, una persona, un timador, un crack. Ah, si son turcos, ponlo claro que Eso envía tú, todo. por lo que lo diga yo, en Turquía vuelves con un pelo. Pues ya está, esto es lo que queríais, ¿no? Nos hemos equivocado. Y seguro que nos vamos a equivocar mucho. Lo explicaremos. És que a mi aquesta escena m'emociona tant. O sigui, bueno, m'emocionen totes les escenes de Paquita Salas, però... És que m'emocionen totes, però... És que és tan real quan diu... Lo de nos hemos equivocado, però diu... No pasa nada porque hemos salido a explicarlo y cuando nos equivoquemos, volvemos a hacer... I és com... Per mi aquesta sèrie és com la meva confort sèrie, tan important, o sigui... Perquè, vulguis o no, pues sí, pues t'explica alguna lliçó, no? Una lliçó de que això, que la vida et pots equivocar i que l'important és que sempre pots arreglar aquests problemes i, bueno, soc tonto, ¿vale? Però és que m'encanta i m'emociono sempre veient aquesta sèrie i és una sèrie que és una teoria d'humor, però jo sempre m'emociono, sempre ploro,
en quasi tots els capítols d'aquesta sèrie, és increïble. Ja tenim el pedazo de dinar fet, que és literalment molt bàsic, però és diumenge, no farem res més. I bueno, ens estem acabant l'episodi de Navarrete 2, i ara pues a dinar. Que li he fet el dinar a mi setmana, però no ve. Mireia! Ja ve. Vale, com estem? Jo ja he fet els deures de matemàtiques que havia de fer, ja he fet l'entrega, aquella que vaig començar l'altre dia, crec que va ser el dimarts o el dimecres, ja l'he acabada, amb el meu grup, m'he reunit. He penjat la roba també, he fregat tot el que he embrutat, bueno, estic jo avui de recadero, literalment. I ara doncs em quedaria aspirar, però em fa bastant pal, estic com allargant-ho, la veritat. Però aquesta nit em sembla que torno a veure les meves amigues, perquè no hi ha una sense dos, no? I no hi ha dos sense tres. I així podríem seguir. I crec que m'han dit tornar a veure aquesta nit, així que estic bastant content, bastant il·lusionat. I hauria de passar abans per un lloc que tinc també una cosa pendent que fer. I hauria de sortir de casa, però és que estic així, modo... sense voler fer res, pijama... És que és un diumenge, vull dir, la vida és senzilla. No sé què faré. Al final sí que vaig sortir, com podeu veure en aquestes imatges que us aniré deixant per aquí, i la veritat és que m'ho vaig passar superbé. Vam anar al bar de confiança, que vaig sempre, i bueno, aquí us estic deixant les imatges del bar, superguai. Aquí estic amb els meus amics i amigues, que, bueno, no he pogut ensenyar la conversa, està silenciada, òbviament, perquè hi ha una quantitat de xisme molt important que no serà exposeada. Llavors, aquí ho vaig decidir silenciar, però com podeu veure la conversa estava molt interessant. Després vam anar a un altre bar, que era l'únic que hi havia obert a aquella hora, i no hi havíem estat mai, era com bastant raro, no hi havia cobertura a sobre, però bueno, vaig gravar una miqueta, que ho estareu veient ara mateix, i molt bé, molt bona nit, la veritat, molt xula. El tio d'impunyeria diferent. Quin fred que fa, Déu meu. M'estic gelant. De que fos així aquesta nit, o sigui, jo volia anar-me'n a les 2, són les 3 del matí, bueno, quasi que ja no és diumenge, ja és dilluns, però bueno, per mi és diumenge, fins que no surt el sol, continua sent diumenge. I aniria cap a casa, estic repentadíssim. La idea és que m'ha encantat veure els meus amics, ja els vaig veure ahir, però igualment sempre està bé, no hauria de cridar, són les 3 del matí. Estic aquí al mirall. Estem arribant al final del vlog, és un bon moment per, si us agrada aquest vlog, donar-li like, subscriure-us, compartir-ho amb els vostres amics i sobretot que em comenteu, que és el que més m'agrada. És el que més m'agrada, que em comenteu i que em digueu, m'he passat molt bé, no m'he passat bé. Jo crec que aquesta setmana ha estat superinteressant, vaig entrar a casa, un segon, entro a casa i continuo parlant. Vale, ja sóc a l'habitació, no puc cridar perquè està tothom dormint, així que bueno, aprofitaré ja per despedir el vlog d'aquesta setmana, un vlog que m'ha agradat molt fer i que he après perquè, bueno, estic aprenent, no? A mesura que faig aquests vlogs vaig intentant corregir errors de vlogs anteriors i intentant també que siguin més interessants i que hi hagi un contingut més de qualitat, i jo crec que en aquest tercer vlog crec que s'ha pogut notar. Jo m'ho he passat millor aquesta setmana que la setmana anterior, però bueno, espero que és el més important, que a vosaltres us hagi agradat, que 3 setmanes ja fent vlogs, jo pensava que només ho faria una setmana i ja està. Sí que és veritat que aquesta setmana a TikTok hem estat més inactius, però és que és Setmana Santa i estic de vacances i no em venia de gust fer TikToks, però bueno, no passa res. El cas, que moltes gràcies a tothom per haver-me acompanyat una setmana més a la meva vida. Jo us estimo molt a tots, que estic molt content de tot això i que segurament no seria sense vosaltres aquesta petita comunitat que tinc, tot aquest suport que em doneu sempre, no seria res sense vosaltres, i que bueno, que ens veiem una altra setmana en un altre vlog, no? Podem donar per acabat el Marqui Vlog 03, el donem per acabat. Així que res, ens veiem la setmana que ve amb un nou vlog, amb un nou contingut, amb noves aventures, però sobretot ens veiem la setmana que ve en família un altre cop. Passeu molt bé i ja sabeu, like, subscriure, comentar, el que sigui. I si no, no passa res, si no feu res. Però bueno, us estimo molt a tots, que ens veiem la setmana que ve.